coneixeran l'Algemesí i faran la desplegar. La Vicenta ens explicarà en què consisteix. Hola, bona nit a tothom. Som la colla de la... Por dos más. Está ocupado. Ya. La mamá tiene una partida. A poco es accesible, gran y muy fred. Poco de la llum y hasta ahí. Me da la luz. Ahora. Son de mi pueblo. Se compra ya. Ya lo puedes hacer. Ahora ya lo veo. Muy bien. ¿Parece bien?
Moltíssimes gràcies a tothom per haver estat aquí amb nosaltres. Recordeu que aquesta nit tenim concert i demà hi ha més actes i actuació al migdia. Amb les colles tenim un pica-pica dins del Mercat Vell i la gent que ha fet pinya també.